Ei, molt bones, benvinguts al canal oficial de Nintenhype.cat, la comunitat catalana de Nintendo, i avui un servidor, Marc Sali, us presento la beta de Ninjala, la nova proposta free-to-play de Gungho, o com es pronunci, que està disponible ara mateix, avui, el dia 28 i 29, està per provar durant certes hores a la eShop, i el joc, si no m'equivoco, surt el dia 27 de maig. Serà completament free-to-play, amb microtransaccions. Se va anunciar un Battle Pass, o sigui que el joc funcionarà més o menys similar a Fortnite, Paladins i altres free-to-plays que es troben a la eShop. I ben bé, això no són unes primeres impressions, perquè ja vam estar provant el joc ahir, però sí que aprofitaré per comentar una miqueta el que penso, no? S'ha actualitzat el joc, la nova versió. Veieu que visualment el joc és molt similar a Splatoon. El seu estil artístic, els personatges, l'ús dels colors també, fins a cert punt també les armes, el món en si, i fins i tot està als menús. Bastant similar al joc de Nintendo. Ja quan comencem a jugar veiem que la jugabilitat ja és una miqueta bastant més diferent, no? Òbviament, Splatoon és un shooter en tercera persona i Ninjala és un hack and slash. He vist molta gent que el compara amb els Dissidia, el Final Fantasy. Aquest és el menú principal, per així dir-ho. Veiem a dalt que ens donen com unes instruccions, no? Aquí tenim les opcions, informació del nostre personatge i les opcions en si del joc. Aquí per canviar la nostra aparència, les armes, l'equipació en general, no? Sigui visual, o les armes i la més. A mi m'està bé així, l'únic que vull canviar l'arma per provar-ne alguna de nova. Ahir vaig estar provant aquesta, la katana. Bastant interessant, la veritat, m'ha agradat molt. Hi ha també un yo-yo, un martell, i com un taladro. Estrany. Provarem aquest. És bastant ràpid. L'aparència del personatge ja m'està bé. Tenim, ara mateix, per provar el joc, tenim el mode d'entrenament, que és simplement això, doncs ens siguen un mapa de la nostra acció amb personatges controlats per IA, per provar els moviments, els atacs i de més, les habilitats del nostre ninja, i el mode normal, que és una partida ràpida de tota la vida. Si voleu enterar-vos bé de com funciona el joc i la subtrama, no? El lore, que es diu, teniu una sèrie de vídeos oficials al canal de Ninjala de YouTube o a les seves xarxes socials, en la qual, si us voleu anar preparant ja per quan surti el joc d'aquí un meset, el dia 27 de maig, doncs podeu anar fent feina, per així dir-ho. Estem preparats. Soc nivell 2, ja he dit que vaig jugar abans. Podeu canviar el tipus de control de la càmera, que sigui automàtic, a moure amb la palanca, com qualsevol joc, o amb el giroscopi de la consola, en plan Splatoon. Jo, com que estic jugant ara amb un mando que no té giroscopi, ho tinc ficat en palanca. Veieu el control? És molt fluid, molt més fluid que l'Splatoon. I també tens per marcar els enemics. L'objectiu principal de les partides és aconseguir el major nombre de punts possibles. Els punts s'aconsegueixen derrotant els enemics, els altres jugadors, i rebentant els drons que van apareixent al llarg de la partida. A veure si podem derrotar aquest. I punt! Podem derrotar els enemics de manera normal o fent Ippon. Ippon és quan estàs lluitant cos a cos contra un i aconsegueixes fer
com una sèrie de combos. Doncs amb l'Hipona aconseguim més punts de lo normal. Mira, amb aquest personatge tinc l'habilitat de ficar-me sota terra. A veure si li podem fer mal. I punt. No, mort normal. Derrotem. Bé, sembla que aquesta gent, doncs, ja ha jugat per primera vegada avui. Ens emportem un Ippon, o sigui, un altre punt. Amb un dels gatillos del comandament fem servir el xiclet per fer una bombolla, amb la qual tenim habilitats noves, com ara, transformar-nos en un objecte. Ens han fet un Ippon. Quan ens llancen fent combos contra una paret, ens fan l'Ippon i ens fa més mal. Ara mateix anem segons. No fer gaire cas d'això que hi diu, perquè a l'acabar la partida ens donen una bonificació en punts. A veure si podem... Mira, l'hem enganxat al terra. I punt. Bé, no ens hem emportat però el dron, diria. Anem primers. A veure si ens emportem aquí uns quants. Un Ippon. Bé. Cuidado, compte. S'enganxem. Sembla que aquest xiquet té problemes de connexió. Oh, ens hem derrotat. No he comptat com a Ippon, però. Seguim anant primers. Veieu que la jugabilitat no és tan... com d'Splatoon. Més allà de visualment, les comparatives no... Han fet servir l'habilitat. Combats frenètics, això sí. Podem anar per les parets, també. Mireu, un dron dels especials. Aquests ens donen encara més punts. Podrem fer bombolles i tirar-les. Un Ippon. Dos Ippons seguits. A veure si podrem derrotar aquest home. Oh, ens ha fotut un cop final. No teníem massa salut, ja. Tenim l'atac especial, ara. A veure si podem anar aquí dalt. Ens hem fet un Ippon. I acabem. Oh, justament ara, li havíem donat aquell. A veure si guanyem. Quedem primers, però ara hi ha una ronda bonus. Guanyem el primer bonus. I el que més Ippon s'ha fet, jo mateix. Doncs, tot i així, amb els bonus, com que hem guanyat, hem estat els que més trons hem rebentat i més Ippons hem fet, igualment, seguim guanyant nosaltres. Ens donen punts, hem desbloquejat cançons, podem canviar les cançons que sonen durant la partida i la victòria, si guanyem la partida, no també, les que senten els demés. Ara mateix podem seguir lluitant, tornar al menú de la base per canviar l'equipació o al menú del lobby. Seguim lluitant. Una altra partida. A veure si la troba. La realitat és que el joc m'ha sorprès bastant. I el rendiment i tot, doncs, hòstia, vale, és una beta. Sempre poden millorar. Va haver molts problemes amb el servidor ahir. Normal.
Però avui, de moment, va perfecte. Tot i que ahir era una hora més complicada, no? Aquestes boles de color groc ens van donar l'energia ninja, que s'anomena, que ens permeten anar més ràpid, anar per les parets i fer com una sèrie de dash, així, per l'aire. A mesura que anem també fent hipons i guanyant, també tenim més poder del xiclet. Per fer les boles aquestes, les podem fer més gran, i també podem utilitzar habilitats especials o augmentar el poder de la nostra arma. També una cosa bastant única és que ens podem transformar en objectes del mapa. Al igual, no ho sé, hi haurà un mode de joc que sigui similar al Prop Hunt del Garry's Mod, que ens hem de disfressar d'objectes del mapa, i és com un escondite, per si dir-ho, no? Pot estar bastant divertit, la veritat, si fan ficar en modes de joc així únics. Ara mateix només hi ha aquest, òbviament. M'he quedat enganxat. Va. I punt. I és meu. A mi no m'enganya. Una caixa aquí enmig no l'he vist mai. Va, pilla el dron, pilla el dron. Va. M'ha transformat. Va, cau. Vine aquí. Bé, una altra. Què podem anar a pillar? Pillarem això. No hi ha ningú per aquí? Què sé jo? Aquell té el globus. Vale, no, prefereixo anar. No, ho sento molt, però... No! M'ha fet un hipon, ara que tenia l'arma! Vaig tercer. A veure si destrossant drons i fent hipons ens donen més puntuació i podem acabar guanyant. Mira, mira. Allà. Aquests donen molts de punts. Tenim l'arma gran. Mireu, superbombolla. Va. Ja que estàs aquí. Bé, un hipon. Tu també. Dos hipons. Va, un altre. No sé si me l'estan comptant com hipon, però... M'estan donant molts punts, vaig primer. No sé, acabaré sent l'amo del competitiu. Un altre. Bé. Vine aquí. Pol. Va ser una mica, el Pol té problemes de connexió. No. M'he quedat enganxat. Va, rebenta'l. Esquivem. M'ha rebentat. Segueixo una primer. Quins nervis.
Aquesta arma està bé, me recorda l'altra. Vull allò! Més punts, més punts, més punts. No, vaig segon! Un altre cop primer. Vine aquí. Els nassos, xaval. Cap a dalt. 3, 2, 1. No m'ha comptat. Segueixo un en primer, però va... a veure els punts. Que això dels punts tela, eh? El que més drons ha destrossat, Alexis. Oh, no, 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 no. Però jo he fet molts hipons, eh? Sí! Gràcies als punts he guanyat. Veieu? Això dels punts m'agrada molt, la veritat, perquè... no és com l'Splatoon, que vas pintant molt i matar, doncs, és una mica, que era com una mica secundari, no? Sinó que aquí vas jugant, vas aconseguint punts fent coses... Però si vas destrossant molts drons, si aconsegueixes molts hipons, pots donar la volta a la partida, per així dir-ho. I això és un sistema que m'agrada bastant, no? No et compensa només fer una coseta, sinó que fent de tot, aprofitant, no, les opcions, doncs pots guanyar tot ja anant tercer o hasta quart, no? Depenent a vegades. Ja heu vist que és combat frenètic pur i dur. Prioritat, sobretot, anar a destrossar drons, veure si hi ha algú amb poca vida per anar a fer un hipon. Utilitzar tot el moviment que et donen, no?, el joc. Molt fluid, per cert. Hi ha diferents tipus d'equipació, d'armes... Aquests dos m'han resultat molt similars, la veritat. Sí que veieu a baix, sota el nom, que canvien les habilitats. Per exemple, aquest, l'habilitat especial, és com un tornado, que dones voltes. Aquest... guanyes potència de mal. Aquest fas com un cop molt fort al terra. I em sembla que aquest no l'he vist. Hi havia un també que agafaves l'enemic i el ficaves dins el xic del xiclet i el llançaves a terra. I em sembla que em mataves d'un cop. No sé, però era molt fort. També podem canviar l'aparença. Porto la màscara d'un cavall, per què no, però podeu ficar qualsevol altra cosa. Tot això ara està de manera gratuïta, però vaja. Més endavant, quan surti el joc, tot això estarà al Battle Pass o s'anirà desbloquant d'alguna manera. Podem fer qualsevol combinació. Per molt que tinguem un personatge masculí, podem ficar roba de noia. També podem canviar la música, que hem anat desbloquant alguna, com ja heu vist. I els títols. Els towns. Comunicació. Vale, també. Igual. La típica rodeta, no? També hi ha... la part de baix, pel que veig, no sé què pot ser, la veritat. Com un chat, la tenda, un chat. I l'últim, bueno, el penúltim, no sé què pot ser. Les funcions del joc. Aquí tenim la informació, no?, del nostre personatge. Soc nivell 5. El meu nivell està aprenent. I he jugat 0 hores, vaig estar jugant un dia, seria ahir, no? Entre ell i avui. He fet 3 partides, que he quedat primer en les 3, i poca cosa més, de moment. I les opcions. Opcions de batalla... bé, això va diferents. Cada persona serà diferent. Opcions del comandament, el so... i altres. Podem canviar l'idioma, ja es... i espanyol també, per als que li interessi. Jo, com que sóc de jugar sempre cosetes en anglès, prefereixo tenir-ho així. Però vaja, ja heu vist la demo aquesta, la beta de Ninjala. Molta gent ho compara amb Splatoon, sí,
visualment és molt similar, però ja heu vist que la jugabilitat no podria ser més diferent, no? Moviment molt més fluid, el combat no és un shooter, és un hack and slash. Però vaja, divertidíssim. Jo tinc moltes ganes de que surti, ja sabeu, surt el dia 27 de maig, si no m'equivoco. I llàstima que no es pugui jugar més, ja. Ara era l'últim moment per provar-lo. Van haver uns problemes ahir, al igual afegiran alguna horeta més algun altre dia. Esteu pendents de les nostres xarxes socials i de la nostra web de nintendohype.cat i també de les xarxes socials i la web de Ninjala. Ho deixarem tot a la descripció del vídeo i espero que us hagi agradat. No sé què en penseu vosaltres d'aquest joc. Si l'heu pogut provar, deixeu-nos un comentari a baix del vídeo. I bé, gràcies i adeu!